Hola, sóc la Sílvia, la R4 de Medicina Interna d'aquí del Joan 23. Nosaltres som una especialitat potser més global de l'hospital. Tenim la sort que estem en un hospital que va entre segon i tercer nivell. Llavors tenim el bo dels hospitals grans i el bo dels hospitals petits. Interna té un paper molt central perquè, tot i que hi ha especialitats tipus digestiu, pneumologia o altres especialitats mèdiques, moltes vegades no tenen la mateixa mida que en hospitals més grans, així que nosaltres tenim un gran paper en patologies que en altres hospitals no serien nostres. Tenim múltiples responsabilitats a les guàrdies, ja que aquestes especialitats moltes vegades no fan guàrdies, i a més tenim serveis quirúrgics que sí que són molt potents i que totes les complicacions mèdiques que tenen aquests serveis les acabem veient nosaltres. Per tant, trobo que és un hospital molt bo a nivell de formació i que surts molt ben preparat. Durant els primers anys, sobretot, fem un pas per urgències i el segon i tercer any fem un pas per al resta d'especialitats i ja de R més gran te'n vas a la planta de medicina interna. Llavors tens la idea de veure una medicina molt global. Els primers anys també fas guàrdies a urgències i poquet a poquet vas fent una progressió fins a fer només d'intern. Altres coses importants de l'especialitat són sobretot la vida social. Nosaltres som un equip que la veritat està molt ben avingut. Som entre 3 i 2 residents per any i entre tots hi ha molt bon rotllo, fem coses junts, coses que també són importants per la residència, una bona vida social. I també és molt important que hi ha hagut una renovació en els últims anys del servei amb adjunts joves que t'estan explicant contínuament i et donen molt bon suport tant a nivell d'infeccioses com de medicina interna general.